Li diem hola al convidat, no? Sí, només hola. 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 Ja està. Aquesta és la seva veu. Jo trobo que és facilíssim. Molt coneguda. És molt fàcil el convidat d'avui. 902-47700. I quin és el primer concursant? L'Antònia. Antònia, bon dia. Hola, bon dia. Des d'on es truques, Antònia? De Sant Boi. Vinga, va, pregunta. És actor? No. No, no és actor. Antònia, gràcies i número 1. De res. Una abraçada, adéu-siau. Vinga, a continuació saludem la Montserrat. Montserrat, bon dia. Bon dia. Pregunta. Periodista. És periodista? Ui, a la segona baixa la ràdio, Montserrat, que si no s'acopla això. Sí. És periodista. Que tens un nom? No. Ah, jo pensava que ja... ja bueno, és que em sona la veu, però clar no l'acabo de perfilar. És que el coneixeu perfectament. Sí. Montserrat, número 2, d'acord? Gràcies. Una abraçada, adéu-siau. Ja sabem que és periodista, o sigui, queden eliminades aquí moltes possibilitats. Saludem la Teresa. Teresa, bon dia. Hola, bon dia. Va, pregunta. Mira, és presentador de televisió? No. No? No. Però surt a la tele. Sí. No com a presentador, però surt a la tele. Xxxt. Bueno. Teresa, gràcies. Molt número bé. 3. Em diu que calli ell, perquè ja m'estic passant de la ratlla. Número 3 per la Teresa. Saludem el Josep. Josep, bon dia. Hola, molt bon dia. Va, pregunta. Treballa, fa un programa a TV3? Ara no. Ara no, l'ha fet. Per tant, la resposta és no i no pots endevinar de qui es tracta. Josep, número 4, d'acord? Molt bé, molt amable. Una abraçada, adéu-siau. Carme. Hola, bon dia. Vols una pista? Bé, sí. Això mai està de més, oi, Carme? No, i tant que no. Doncs vinga, va. El nostre convidat sempre té algú en contra. Ah, sí? Sí. Jo crec que a tots ens passa això, però vaja. Però ell més. Ell més, Sempre té algú en contra. Carme, pregunta. Uf, que difícil. Em dic que era periodista. Sí. Que no fa no està amb les notícies. No, o sigui, hem dit que no és presentador de cap programa, però que surt a la tele, que ara no surt a TV3, però que ha sortit. Ha fet és un català? Programa. És català? Sí. És català. Carme, qui és? De tots els catalans. Uf, ho tinc molt verd, la veritat. Ho tens verd, doncs no passa res. Passem un altre oient i tens el número 5, d'acord? Gràcies, bon dia. Una abraçada, adéu-siau. Passarem 3 oients més. Sabeu què passa? Que com que hem hagut d'allargar el tema del Gonzalo Bernardos, jo li vull dedicar temps a aquesta entrevista. Clar, per tant, poseu-vos les piles. 3 oients i s'ha acabat. Pilar, bon dia. Hola, bon dia. Vinga, Pilar. Fa un programa de ràdio? Sí. Surt a la ràdio, ah, també. Surt a la ràdio. A la ràdio, Pilar. Ai. Qui és? No sé si és l'Edu Soto. No. És l'Edu Soto? L'últim que m'esperaria és l'Edu Soto. A partir d'una pregunta de si fa un programa de ràdio. El nen. No, no, no és ell, però gràcies per trucar-nos, Pilar, i número 6. Però jo estic segur que el nostre convidat ha analitzat més d'una vegada la figura de l'Edu Soto. Segur. Sí. I això és una pista. Carme, bon dia. Hola, bon dia. Va, Carme, per favor. Ai, no ho sé. A veure, aquest mes és el seu sant? Aquest mes és el seu sant? No, no, no. En qui no pensaves, Carme? Amb el José Corbacho, però... Ah. Però sí, trobo que té una altra veu, però clar, jo el tinc al davant i li veig clarament la cara i veig que no és el José Corbacho. És més difícil des de casa. Carme, gràcies, número 7. A vosaltres. Vinga, adéu-siau. Última pista i tanquem amb l'últim oient que tenim al telèfon. Que amb ell parlaríem de mitjans i mitjons, el que passa és que potser en donaríem una de més fàcil. De vegades apareix en alguna teletúlia. En alguna teletúlia t'has passat, ara, no, de la ratlla, No, ara, per què? Per favor, que la següent oient agafi aquesta pista, que és molt bona. Tenim a la Montse. Montse, bon dia. Hola, bon dia. Montse, o tu o ningú. Oh, pues no sé. Mira, escriu a La Vanguardia? Sí. Qui és? No sé, jo crec que podria ser Lluís Amiguet. Quasi! Sí. Montse! Això em fot, quasi. Això em fot. Això fa ràbia. Això fa ràbia, Bueno, però més ràbia hagués estat que hagués dit i massa enxís. Música, home, això hauria estat molt fort. Però sí. Quasi, Montse! No és el Lluís Amiguet. Montse, número 8, una abraçada. Vale, gràcies. Adéu-siau, va. Fem que la Ima ho endevini. Ara, si la Ima no ho endevina, aquí ja... No, pues és igual. Me voy. Ja, me voy. I molt trist, a més sí, a més. Ima, bon dia. Hola, bon dia. No és el Lluís Amiguet, però... Qui... A veure, primer, un moment. Primer pregunta. I ella ha de dir que sí. Vale. Porta mitjons originals? Sí. És Víctor Amela. Bé! Ah, efectivament. Oh! Dios, com
brava. L'honor a Salvo. Si no, si no, era delicat, depressió. Això, eh? Doncs Imma, sort que tu ets seguidora del Víctor. Sí, m'agrada molt, m'agrada molt. Moltes gràcies, Imma. M'alegro que ho hagis endevinat. Aleshores, números 9, 10, 11, 12 i 13, d'acord? Molt bé. Un petó molt gran, molt gran, molt gran, molt gran. Gràcies, m'has salvat. Un petó, gràcies. Adéu. Doncs avui tenim amb nosaltres el Víctor Amela, que és el periodista que podeu llegir a La Vanguardia des de l'any 84 amb cròniques, crítiques i entrevistes. És un dels titulars de La Contra, no és el Lluís Amiguet, és el Víctor Amela. Hola. La Contra de La Vanguardia, amb més de 1.500 entrevistes publicades. Jo sol. Ell sol, ell 1.500 sol. 1.500 al Lluís, 1.500 a Imma. Total 4.000 i pico. Sí, sí, també és col·laborador de diversos programes de ràdio, incloent el món a RAC1, de televisió, Orocitis a 8 Televisió. Ha publicat diversos llibres sobre la tele i la cultura de l'audiovisual. L'any passat, amb la Roser Amills, va triomfar a Sant Jordi gràcies a Paraules d'amor. Nosaltres acabàvem de fer el programa allà al Palau Robert, sortíem i vam veure passar un descapotable vermell del Víctor i la Roser tirant pètals de flors. I no va fer fotos del descapotable? Va passar tan ràpid. Jo sé que els japonesos que hi havia davant de la pedrera van al·lucinar, van flipar, i van fer moltes fotos que ara són al Japó. De dos bojos tirant pètals de rosa des d'un descapotable vermell pel Passeig de Gràcia. Va ser doncs molt dia, quin dia més un dia xulo, preciós. Un dia molt bonic. Per mi és el dia més maco de l'any a Barcelona, el dia de Sant Jordi. Uh-huh. I l'any passat va ser especialment maco. I a veure aquest any, perquè en poques setmanes veurà la llum el seu títol més personal, Casi todos mis secretos, 99 canales para ver el mundo como Víctor Amela. I en català, tots els meus secrets, o gairebé. O gairebé, sí. O gairebé. La idea era com aquella pel·lícula de John Malkovich, no? ¿Cómo ser John Malkovich? Pues ¿cómo ser Víctor Amela? El Víctor té... L'Endrino té molta sort, perquè aquest llibre no està encara a les llibreries. No, no. Està a la impremta. I ell ja l'ha llegit. Mhm. I què? Sí, sí. És interessantíssim, perquè són capítols curts, molts d'ells, pràcticament la majoria, parlen d'ell mateix, i ell explica maneres de ser, coses que li passen, experiències que ha tingut, d'altres són experiències de viatges, entrevistes que ha fet, records que té ell, d'altres són biografies interessants de personatges 90% desconeguts, i vas intercalant-los un... Ara parlo d'aquest contingut, ara parlo d'aquell altre, i al final de cada capítol, ell en diu canal, hi ha recomanacions. Ja poden ser referències bibliogràfiques, un contacte d'algun lloc on pots anar, d'aquella associació, d'aquell tema que hagi tractat, no sé, una web interessant, mm-hmm. però tot referent a aquell tema que acaba de tractar en un parell de pàgines i que moltes vegades et quedes pensant i moltes vegades et quedes amb les ganes d'aprofundir. I és un llibre de 300 pàgines, que està bé, està prou fornit, és prou gruixut, però és que es podria convertir en 300.000 pàgines a partir de totes les referències bibliogràfiques. Ostres, Víctor, sí. Moltíssimes gràcies. No, de veritat que m'arriba molt perquè m'he estat aquest estiu escrivint aquest llibre a instàncies de l'editor, i jo li deia, però tu ets boig, li deia a l'Ernest Folk, jo, però això qui ho comprarà? No té cap interès que jo parli de les meves majarades. Sí, Víctor, fes-ho, que jo sé que hi haurà gent que li interessarà. I ara que el primer lector, el Víctor Endrino, perquè està ara entrant a l'impremta, faci aquesta glosa que m'ha semblat tan precisa i tan exacta, em fa sentir que he fet alguna cosa que sí, que es pot llegir. Moltes gràcies, Víctor. És que tu mateix t'autoconsideres un personatge. Bueno, jo parlo en aquest llibre de mi perquè quan m'ho va proposar l'Ernest vaig pensar, bueno, però això és una miqueta egotista, és una vanitat extrema, però després vaig pensar, no, al final, de l'únic que realment podem parlar i defensar amb una miqueta de solidesa és de tu mateix. Perquè estem acostumats a sentir tertúlies i converses i debats i assajos on una persona parla d'una altra o d'unes altres. Però què sabem d'aquella persona que parla? Re. Doncs per què no ser més clar, més honest, més sincer, més generós també, i obrir-te en canal i expressar-te i dir tu com ets i com veus tu les coses? Bueno, ara segur que et vindrà molt... I parles de punts de vista o de... Parlo sempre de... Sí. Fins a quin punt et despulles? Totalment. Parlo de malalties meves, parlo d'obsessions, parlo d'hipocondries, de gustos, de patències, de fílies i de fòbies meves. I sí, parlo de mi. Parlo... Bueno, Víctor, ja ho sap tot la meva vida, no, i ara que... i estic veient la cara i dient sí que parlaré. Em queden ganes de començar a explicar coses del Víctor, però clar... Digues una. Segur que et vindrà molta gent i et dirà, jo també
tinc acúfans. Jo també sento aquest pito. I un altre que et vindrà i et dirà, escolta, jo no sabia que el pernil s'havia de curar tant de temps com dies tenia el porc. No, tants dies com quilos pesava el porc. Fas un tractat sobre com es fa el pernil. Per no dir que algú em parlarà directament de les meves parts íntimes. Segur, evidentment. També en parles? També en parlo. I pensa que molta gent... Però escolta'm... Sí? Parlo. Això per què? Però mira, escolta, doncs... Per què has volgut parlar de les teves parts íntimes? Doncs compra't el llibre, el dia de Sant Jordi. Home, ara tinc curiositat, eh? No ho negaré, No, es tracta d'una experiència molt puntual de la meva infantesa que em va marcar moltíssim i té a veure les meves parts íntimes, m'ho explico. Mi prepucio se llama el capítol. Sí, però no ho vam explicar, no vam explicar més. No vam explicar més. L'Esteu va anar molt bé. Gràcies. Escolta, però tu, a banda dels teus secrets, jo no sé si això es pot dir, revela secrets d'altres. Per exemple, en què estàs pensant? Estic pensant en Fernando Sánchez Dragó. Ah, bueno, clar. Perquè que no sé si és un secret o no, perquè no li conec la vida del Fernando Sánchez Dragó. Tu n'ets un fan, vas ser deixeble, fins i tot després vas ser amic, vas anar un dia a casa seva, ella et va oferir la seva dona... Perdó? I sí, perquè... I ell vol dir que et va oferir... Saps què passa, Marta? Que això no quan... és normal. Jo t'ho explico. Bueno, quan jo era molt... Amb la venia de la dona, evidentment. Quan jo era la dona estava d'acord, No, és que saps què passa? No, t'explico. No, quan jo era molt jovenet, jo llegia La història màgica d'Espanya de Dragó i em fascinava per la manera en com està escrit i per les coses que explicava. I un dia vaig tenir ocasió de conèixer-lo, però això fa pràcticament 30 anys. I va ser molt afable, molt amable, molt simpàtic amb mi. I, bueno, em va enamorar aquella persona, que ella també pel que escrivia i per com era. I amb els pas dels anys he anat fent-li entrevistes i hem anat doncs, lligant una amistat. I un dia que parlàvem de l'amor i dels gelos, li vaig preguntar per si ell era gelós i em va dir, no lo soy, Víctor, hasta tal punto no lo soy que te brindo la ocasión de acostarte con mi mujer cuando vengas a casa un día y ya verás como no hay ningún problema. Solo te pido una cosa, que me dejes mirar por un agujerito. Eso sí que me lo dijo. A casa d'aquest estiu vaig estar a casa seva. ¿Y qué? Bueno. ¿Tú te recordabas, evidentemente? Yo me'n recordava. No, la seva dona, no, que simpatiquíssima. I naturalment ell estava fent un joc que jo crec que té un fons de veritat, però ell oblidava una cosa molt important. Oblidava dir, però le preguntaremos primero a Naoko. Ah, perdona, és un detall és la clave. Evidentment. I naturalment no li van preguntar, perquè bueno, va estar xerrant de tot i ja està. Molt bé. Ja està que podo leer. El Víctor Amela, físicament, és un home que es caracteritza pel seu cabell llarg, per les seves ulleres gruixudes, ets molt miop, i al llibre es parla d'una possible raó per la qual tu ets tan miop, i és que ell desitjava que plogués a l'escola per no haver de sortir al pati per quedar-se llegint. Sí. És un devora llibres, el Víctor. Sí, de fet, en la portada del llibre... Quasi hi ha unes secretos, ulleres trencades. Hi ha unes ulleres, que són aquestes ulleres, són les meves ulleres, perquè són per les quals, a través de les quals veig el món, no? I de fet, la portada està cal·ligrafiada a la meva mà. És un llibre fet a mà. Mm-hmm. És el meu llibre. I sí que és cert, quan jo tenia 9 anys, a classe, a tercero de EGB, en los Escolapios de Diputación, doncs justament jo estava assegut al costat d'un armariet molt petit on hi havia uns llibres, i resulta que des del lloc on jo hi era, al pupitre, que era bastant cap enrere, jo no veia la pissarra, no veia els números, no veia absolutament res. I era molt frustrant perquè els companys anaven apuntant els números i jo havia de copiar dalt del costat quins números eren, m'equivocava, ho feia malament, no sé dividir encara, eh? No vaig... De veritat? No ho vas aprendre, això? A tercer de GB s'ensenyava a dividir, jo no vaig aprendre i mai he aconseguit aprendre. Però com vas avançar la resta de cursos sense saber dividir? Tenia un truc per mirar la pissarra. Bueno, al final vaig descobrir que si agafava un paper i feia un foradet amb la punta del boli Vic, un foradet petit, i jo mirava a través d'aquell foradet a la pissarra, veies feia com millor? A la lent, i acabava veient els números. Sí. Això ho vaig descobrir jo sóc Leonardo da Vinci, vaig descobrir la lente, jo sol. Però la veritat és que la major part del temps agafava un d'aquests llibres de l'armariet del costat, me'l posava a la falda, i mirava cap avall i anava llegint uns llibres sobre uns contes russos meravellosos, que confesso que quan va acabar aquell curs vaig robar aquell llibre i encara el tinc, perquè va ser el llibre que em va enverinar cap a la lectura. I per això, és veritat, quan plovia, jo estava molt content, perquè significava que ens quedàvem a classe i podia seguir llegint ja legalment, amb el llibre sobre la taula, aquell llibre de contes. Mira si explica secrets, que fins i tot és tan generós que explica el secret de com entrevistar. Sí, hi ha un capítol que es diu Com entrevistar. Tots atents. No té. A veure, va. No té cap misteri. Jo el que explico són quatre recursos, quatre trucos que jo faig servir quan entrevisto per la contra de l'avantguàrdia, però que són molt elementals. Molt bàsics. Molt bàsics. Que és, bueno, fonamentalment és documentar-se per no fer
la mateixa pregunta que ja li han fet a la resta de companys, perquè si no, no té cap interès per mi, l'entrevista, és procurar empatitzar amb el personatge, fer-li sentir bé, fer-li sentir còmode, fer-li sentir que ets de confiança, que et pot explicar la seva vida, que a mi em sembla això meravellós, que una persona que t'acaba de conèixer acabi confiant coses molt íntimes a tu. I he tingut la sort immensa de que m'ha passat moltes vegades que s'han refiat de mi i jo, naturalment, he procurat no trair mai aquesta confiança. I a vegades he acabat amb la persona entrevistada plorant al meu ombro. Això és per una banda és com violent i per l'altra banda és molt afalagador. I tant. Però dius, mira què he fet. Mira què he aconseguit, sí, no? Sí. I és un regal que et fa aquella persona que tu procures després ser fidel a aquell regal, transmetre l'emoció i no trair cap cosa que ella no volgués que s'estigués, no? I expliques que no prens notes, o sigui, que tu no prens notes. És veritat, no, jo el que no faig és gravar. Jo això ho exacte, prens nota però sí, no graves. Prenc que notes. Això ho admiro moltíssim. Bueno, és molt arriscat. Jo si ara estàs sentint l'entrevista d'algun estudiant de periodisme li diria que no m'imités. Que gravés. És però que te la jugues. Te la jugues molt. El que passa que ja són tantíssimes entrevistes i he desenvolupat un sistema de prendre notes que puc estar mirant i escoltant la persona i a la vegada escrivint i després entenc la meva nota i aquella nota fa que es reconstrueixi la meva memòria, l'escena que he viscut amb l'emoció de l'escena, que em resulta molt més fàcil transcriure després l'entrevista d'aquesta manera que no tornar-la a sentir. De fet, tornant-la a sentir amb la gravació, em despisto i no és tan fidel l'emoció com amb la nota. Aleshores ja corres en el risc de transcriure. Exacte. Jo amb les notes no transcric. Amb les notes revisc realment la vivència, perquè hi ha com una connexió, això ho explicaria algun neuròleg, entre la mà i el cervell tan íntima que realment jo quan veig la meva nota estic sentint el que sentia quan estava amb aquella persona. És molt estrany. Tu has viscut moltes experiències com a entrevistador. Per exemple, n'hi ha una que explica que ell ha estat formes part de la història d'Espanya i hi ha molta gent que pagaria per fer el que tu has fet. A veure, què expliques ara? D'anar a pixar a Villameona. Ah, bueno, clar, sí. Casa i de deixar Preisler. Tres gotetes a la sí. tapa. Bueno, no, la vena deixa després. Perquè, clar, jo... A casa de la Preisler. La Preisler, però això sí. fa molts anys, quan sí, hi havia sí, tot sí. aquell... Sí. Ara, per cert, que tenim... Estan passant mal moment, ara. Ingressat, no? Sí. Doncs vaig estar a casa d'ella en un moment esplendorós, quan eren parella recent... i ella va tenir la deferència de rebre'm a casa seva. Encara ella no havia arribat, em va rebre una serventa filipina molt simpàtica, que, per cert, quan va venir a portar-nos un refresc durant l'entrevista, a mi m'ha impressionat molt que quan es va retirar del saló ho va fer d'esquena, caminant d'esquena, per no donar l'esquena a la Preisler, ni a mi. No havia... sí, però sí. Mai de la vida ho havia vist, això. Impressionant, cap semblava que tenia un retrovisor perquè no va xocar amb la paret ni amb la llibreria, va sortir per la porta perfectament. Fascinant, no? I la veritat és que recordo molts llibres a la llibreria on van fer l'entrevista, al saló, oberts, i que eren llibres de biologia evolutiva que llegia el Boyer, que era és una persona molt, molt culta. I ella també em va deixar molt bona impressió. I el Ruiz Mateos l'has entrevistat? Vaig estar a dins del saló de la casa de Ruiz Mateos després de travessar el jardí, que ara he sabut que en aquell jardí hi ha forats pel terra on enterren bitllets de 500, la família Ruiz Mateos. Qui t'ho havia de dir? Jo ara que ho sé, m'hagués parat per allà darrere d'un ficus a veure si trobava un bitllet. Però tu no et va boicotejar l'entrevista, no? No, era la dona la que em va donar l'entrevista, la Teresa Rivero, i jo el que recordo era un saló enormement gran que tenia al fons, en la penombra, un altre saló que intercomunicava amb aquest, i després en el fons un altre. Era unes dimensions espectaculars, aquella casa. I ella, doncs, molt simpàtica i molt divertida. No sé si has tingut en gaires ocasions la sensació de... Em va estafar aquest. O sigui, aquest me la va colar, que després amb els anys veus que la trajectòria de la persona no era tan neta ni tan esplendorosa com semblava. T'ha passat gaire això, no? O tens força intuïció i quan... Hi ha vegades que dubtes, dius, això és veritat o no? Per exemple, el José Luis Moreno, quan m'explicava que és cirurgià, que ha fet operacions en quiròfans de neurocirurgia, ell... que després ha estat cantant d'òpera, que ha cantat a la no sé què de Milán i no sé què de Venècia, i que després finalment es va dedicar a la ventriloquia, que sí, això sí que jo de petit recordo haver vist el primer dia del José Luis Moreno a Televisió Espanyola, ho recordo, l'any 69 o 70, i després que parla 12 idiomes i que té una cadena de negocis de roba per tot el món, dius, bueno, ja no sé on està la frontera entre la veritat i la mentida, però ara tampoc tinc temps d'anar a esbrinar i contrastar tot. Clar. Jo publico, ja diré a la columneta que no sé si ho acabo de veure a clar, però ho diu ell.
Endavant. La majoria d'entrevistes han aparegut a la Contra de la Vanguardia. Per cert, ara que parlem de la Contra, no podem passar per alt tampoc una nova col·lecció que ha aparegut, mm-hmm, que ja estan a la venda, que és la col·lecció de Grandes Contras de la Vanguardia. El dia 14 o 15 de març. Ah, jo vaig veure ja... Sí? Jo, bueno, perquè ja està penjada a la web de ja Planeta. Ja està penjada a la web, des del teu mateix blog, sí, ja puc fer clic i ja la tinc... Però físicament a les llibreries serà d'aquí uns pocs dies. Mm-hmm. I què amb els blogs i tot això? Com és que ho portes? Tu estàs... Bueno, però abans acabem amb això, que és interessant. Acabem això, acabem això. Perdó, sí. Col·lecció... Serà una col·lecció de que sí, cada volum tindrà 45 contres seleccionades per temes. De moment ja han sortit els tres primers volums, que són sobre l'amor, la cerca de la felicitat i la ment humana. Però suposem, uh-huh, que n'hi haurà més. Grandes contres. Són les millors de les 4.000 que han fet, les millors sobre un tema. Amor, felicitat, eh? Espero que sí, mente, i continuaran sortint temes, espero que durant molts anys, perquè molta gent diu, ai, com podem fer per tenir les contres? Doncs ara ja, uh-huh, hi haurà l'oportunitat de tenir-les, a més, ordenades per temes. I fa il·lusió. Està molt bé, pràctic. Sí, sí. I el tema del blog i tot això, què? Li treus força suc, doncs tu, mira, eh? Un dia vaig pensar, això d'escriure al diari, que ho fa 25 anys que ho fa, i està molt bé, però què passarà d'aquí 25 anys amb els diaris? Potser ja no hi ha paper, tot és virtual, tot és per pantalla. Doncs comencem. Posem-nos en marxa ja per aquí, i a lo millor doncs m'equivoco, però jo crec que el periodista ha de tenir ja una presència digital i que una identitat, i que la gent que a lo millor no ha obert un diari de paper a la seva vida, però que sí que està ficada a les xarxes, sàpiga de tu, que sàpiga que tu ets un periodista que publica coses, i a lo millor, escolta, fins i tot aquella persona acaba derivada cap al diari. Clar. I acaba llegint el Clar. diari. Això ho dic per si em sent el Conte de Godó, que sàpiga que estic portant lectors cap al diari de paper, però en tot cas, com el futur va per la banda digital, doncs jo crec que hem d'estar. I jo procuro publicar tot el que surt en paper, penjat digitalment, i altres coses que dic. També. Elvis, per què? Perquè ell no és mitòman, però l'única excepció l'ha fet amb Elvis Presley. Sí, amb de capítol... petit cantava Elvis sí, Presley, sí, es tancava una habitació, posava a gravar el vàter amb la sonoritat de les... I amb una cinta de la casset gravava cançons d'Elvis. M'encanta. Com la funda que porta ell al telèfon. Sí, sí, escolta, sí, hem de fer el sorteig del premi. Fem-lo, és molt ràpid i molt fàcil. Mentre fas el sorteig, tens dia de sortida del llibre ja o no? Del llibre, quasi tots els meus secretos... tots els meus secrets, o gairebé, és el 11 d'abril. 11 d'abril. Mm. Ens sentireu a parlar segur quan surti, i ens fa molta il·lusió haver-nos pogut avançar. I el guanyador de l'àpat, el bistronou i dels complements de Corbateria Vendrell és el número 4. Que és? El Josep. El Josep. Enhorabona. Doncs moltes Enhorabona. Felicitats al Josep. I res, escolta'm. Ja ens firmaràs el llibre. I tant. Estaré encantat de dedicar-vos al llibre personalment. No, Víctor, perdona. És que... Tu tens molta sort. A Víctor, et posaré tu, el primer lector i primer crític als mitjans del meu llibre. Moltes gràcies, Víctor. Gràcies a tu per venir. Moltíssimes gràcies. Una abraçada, Víctor. Adéu-siau. Petons. Adéu-siau.